Sota la façana de la sabateria Sabates del carrer Mare de Déu del Pilar a Cardedeu encara queden les pel·lícules de l'antic videoclub Més Vídeo. Ja no és un videoclub en si, però si alguna persona encara s'apropa a aquesta botiga de Cardedeu amb la intenció de llogar una pel·lícula, el seu propietari, en Josep, ho farà. Va començar el negoci el 2003, quan a Cardedeu ja hi havia tres videoclubs més i va estar en funcionament actiu al 100% fins al 2017. En aquest moment, amb l'entrada de les noves plataformes, van decidir apostar per un altre model de negoci, afegint una sabateria dins la botiga. Cada vegada l'espai del videoclub es va anar reduint més i augmentant el de les sabates, i va ser arrel del confinament i dels 2 mesos que van haver de tancar quan van deixar de llogar pel·lícules. Quan vaig veure que allò del videoclub ja no sortia ni per un jornalet, no? Pues llavors hem de fer un canvi. I llavors vaig estar amb els meus... Eren dos socis, eh? I l'altre soci, pues, anàvem a fer-ho, tots dos junts, i l'altre jo el veia que estava com una mica indecis, no? I li dic, però què et passa? Diu, és que no ho veig clar, allò de les sabates, no ho veig clar. Dic, pues mira, ell ja hi havia posat diners, dic, mira, dona els diners que ja hi has posat, i jo, algú em diu que ho haig de fer, ho haig de provar, no? Inclús ara, bueno, si ve algú, els llogo, eh? Si convé, el que passa que, bueno, podem veure una persona, dues. El que sí, ara vaig venent moltes pel·lícules de segona mà i alguns jocs i consoles, això encara ho vaig venent, eh? El seu propietari, en Josep, tenia molt clar que no volia llançar cap de les pel·lícules que havia anat comprant, i és per això que encara guarda a vista del públic aquestes pel·lícules que podeu trobar a la botiga Sabates per 1 i per 2 euros. De fet, de les 12.000 que li van quedar el 2020, ara ja li queden unes 2.000.